bona tarda. Una setmana més estem aquí, divendres per la tarda, i comencem avui el 6è programa del Microones. Com sempre, a la sintonia de Tarragona Ràdio, el 96.7, o des de tarragonaradio.cat. Ja sabeu que podeu connectar-vos amb nosaltres per anar comentant el programa amb les xarxes socials, Facebook, Twitter i YouTube, o consultar el blog almicroones.blogspot.com amb els continguts, vídeos, les seccions i conèixer l'equip. I bona tarda, Yasmina. Hola, bona tarda. Doncs sí, torno a ser aquí, perquè la setmana passada ja vau veure que vaig fer una escapadeta fora de l'estudi, però bé, aquesta setmana torno a ser entre micròfons i al vostre costat. Encantada. Vas gaudir de la tarda? Vaig gaudir molt, la veritat és que sí, no em puc queixar. Doncs, a part de passar-m'ho molt bé, també us he de comentar que avui tenim moltes coses per dir i molts continguts preparats. Estigueu atents. Començarem, com sempre, amb la barreja d'actualitat i humor que tant ens caracteritza. Després, a la brúixola, viatjarem cap a Anglaterra. A més, a l'ull mediàtic parlarem sobre fototatge, les primeres jornades del videoclip a Reus, on tindrem a més 2 entrevistes, amb David Fernández, un dels organitzadors, i també amb Malam Raja, un important realitzador de videoclips. Després, a la pàgina blanc, l'omplirem amb Sant Jordi i coneixerem l'opinió dels estudiants de la URB sobre la lectura i els llibres, i entrevistarem a Joan González, autor d'Un bar de contes, i també tindrem recomanacions d'alguns altres llibres. Força completa també serà la nostra secció d'esports, la carxofa esportiva, que com sempre ens porten els guapos de l'estudi. I acabarem l'agenda amb actes ben interessants. Hem de començar amb l'editorial del Guillem. Endavant, Guillem. Humor, cultura, esports i moltes coses més al Microones. Hola, sóc el Guillem i això és l'editorial. La memòria de l'opinió pública sovint és capritxosa. Les polèmiques notícies que causen gran ressò mediàtic i popular, dels quals les portades dels mitjans es nodreixen durant dies, fins i tot setmanes, s'obliden amb la mateixa rapidesa amb què han produït les crítiques i l'enrenou. Notícies, molts cops, relacionades amb personatges públics i reconeguts per la gran majoria de la societat. La popularitat afegida dels seus protagonistes no fa altra cosa que alimentar el morbo de l'opinió pública per conèixer més detalls i portar un debat al carrer durant un temps provisional, però que malgrat la seva importància i degut a l'allau d'informació que rebem a diari, són arxivats per l'opinió pública i deixats de banda. En canvi, hi ha temes de gran transcendència social que, tot i no ser notícia constantment, hi són ben present en la ment de la ciutadania perquè senzillament molesten de manera especial el personal. Un d'aquests temes que s'ha incorporat en els últims mesos de manera permanent al carrer i a la ment dels ciutadans és la Casa Reial Espanyola. En els últims mesos, els membres de la ja rovellada monarquia espanyola sembla que hagin estat competint per protagonitzar la polèmica més grossa. El safareig ja típic en les converses a peu de carrer va començar amb la imputació de l'amic Urdangarín i la seva sempre presumpta implicació en malversació i frau fiscal. Encara no fa 2 setmanes ens assabentàvem que el net del rei, Felipe Juan Froilán, es disparava accidentalment al peu amb una escopeta, arma amb la que el nostre estimadíssim rei d'Espanya posava en una foto la setmana passada on hi apareixia amb la seva presa darrere seu, un elefant africà de 4 tones al país de Botswana. Imatge que va ser publicada massivament per la gran majoria dels mitjans. Com és habitual, en els últims dies s'ha intentat excusar l'inexcusable, que si Froilán tenia autorització especial per utilitzar armes, ja que no solia l'edat reglamentària per utilitzar-les, que si el rei va anar al safari convidat. Lluny de totes aquestes conjectures, hem d'analitzar la tasca de la monarquia, si servidor reconeix sense cap dubte l'important i assenyat paper que va tindre el rei a la transició espanyola, sobretot en l'intent de cop d'estat al 81. No obstant, seria d'una intel·ligència encara més gran per part del monarca reconèixer que el conjunt de la ciutadania espanyola ja no dona el suport explícit de la Casa Reial com succeïa en el passat, i per tant actuar-hi al respecte. Quina hauria de ser l'actuació en qüestió? Doncs la que decideixi el conjunt del poble espanyol. Al Microones, un programa cuinat pels alumnes de la Universitat Rovira i Virgili. I després de l'editorial arriba, com sempre, la nostra preciosa Adriana, que ens porta l'actualitat. Avui vens sense l'Arnau, bé? Avui vinc sense l'Arnau, però no, per això no vinc
Vinc molt bé acompanyada. Trobo que sí. Ah, ja em sona, aquesta cara em sona, I la veu també, no? A veure, hola, qui ets? Mare meva, suposo que el reconeixereu d'anteriors programes. Ja t'han tornat a deixar aquí, Fustaret. No et volen a casa, no? Aquí em sembla que et queda poc, també, no ens podem gaire. De cangurs en tenim poc aquí, però bueno, avui farem la vista grossa, Però no? crec que ve algú més, a part del Fustaret, també. Sí, qui hi ha per aquí, hola? Che, bueno, ¿cómo está pasando? Però qui és vostè, hola? Yo soy Guillermo Quino Mafaldi, el astro del mate y el astro del crudo, pibe. Soy amigo de Hernán. Mare de Déu. Quines companyies et portes, Una mica rara, Aquest una mica estudi rara. sembla la Rambla, Crec que em fareu cada dia hi ha fora. més gent. Un càsting. Bueno, comencem, no? Sí, comencem, vinga, dintre. Un testimoni de judici contra Berlusconi diu que a les festes hi havia striptease de suposades monges. Es tracta d'una model marroquina que va participar en les festes de l'exprimer ministre italià i que compareix en el judici contra Berlusconi. Ha assegurat que existeixen vídeos i fotografies molt comprometedores sobre les celebracions privades del polític. La model també ha dit que el polític ha intentat coaccionar-la per arreglar les coses. Fotos i vídeos comprometedors? Aquest paio és un latinfucker del mil, li mola tot. Ara, això de les monges, jo sóc més d'altres fetitxes, Per favor, si tens Sí, una pibe, edat. pibe, este flaco que le enseñó a hablar. Está más salido que los ojos de Osil. Comportate, te expropio. Pero si no sabes qué voy a expropiar, chaval. Acertate, flaco, pero como sea argentino, la palabra expropiar resulta sexy impactante. Che, como la mina rubia que tenemos por aquí, Yamina. Adrián, pibe, vos estás bien acompañado, flaco? Qué bueno. Jo què, Què passa, que no conto aquí a Pero bueno, l'estudi? dejate de joder, vos sos morocha. Berlusconi de monja, Fusterete de liliputiense, yo soy más de rubia. Gràcies, en fi. Un home es tatua un codi QR al braç. Patímetre ha patat. I és que molta gent l'ha liat. Cristiano Ronaldo marca un gol i ho celebra fent un festival d'egocentrisme ensenyant el quadríceps, perquè és guapo, rico i bon jugador. I ara, a més, també va descalç després del robatori de les seves botes a l'Allianz Arena. I Cristina Fernández de Kirchner expropia l'IPF i el ministre Margallo assegura que l'Argentina s'ha disparat al peu. Froilán ho aprova. Mentrestant, la família reial repartida entre els jutjats, el bufet d'advocats i Botswana. I per acabar, José Ignacio Huert anuncia per la patilla la seva proposta, una retallada de les hores lectives i un increment del 20% de l'alumnat a les classes de secundària. A tots ells, Felicitats, fantats! Escalfar, treure i escoltar, així de fàcil, al microones, a Tarragona Ràdio. Ho sabeu, no?, que estem fatal. Arriba el moment ara d'encetar la brúixola d'aquest nou programa. Ja tenim sentat aquí a l'estudi el Guillem. Hola, nen, què tal? Hola, bona tarda, Yasmina. Bona tarda. Hola, Adrià, què tal? Bona tarda, amics oients. Ja som d'aquí de nou a la secció més viatgera del microones. Després de voltar per terres llunyanes i exòtiques com Argentina i Austràlia, aquesta setmana tornem a la zona euro. Bé, euro per referir-nos a Europa potser sí, però no per al destí que pertoca avui. I és que viatgem a un dels països amb la gent més orgullosa, els modals més perfectes i la puntualitat més impecable. Encara no ho han endevinat? Última pista. El país en qüestió i França van mantindre durant més d'un segle una relació no gaire amistosa, diguem. Bé, sortim de dubtes, va. Les agulles de la brúixola d'avui ens porten cap a... Nom, Anglaterra, capital, Londres, habitants, 51 milions, dada curiosa, un anglès de peu, veu de promig, 4 tasses de te diàries. Coneixem el nostre viatger. nom, Marcel Pla, edat, 24 anys, ocupació, estudiant d'anglès, temps d'estància, un mes i mig. Coneixem ja, sense més preàmbuls, el nostre viatger d'aquesta tarda. Bona tarda, Marcel. Bona tarda, Guillem. Dades del videoclip a la ciutat veïna. Che, sabotaje es lo que Europa le hace a la Argentina. ¡Argentina! ¡Cristina! ¡La persona represores! ¡Cabrones! ¡Argentina libre! Us ho agrairem, producció. Gràcies. Podem seguir, sisplau? Gràcies. Què vau fer-hi? Doncs allà vam tenir l'oportunitat d'entrevistar a un dels organitzadors, David Fernández, i també a Adam Raja, un important realitzador de videoclips. Sí, les jornades van anar dedicades a la reflexió sobre l'estat actual del format videoclip i es van donar a conèixer diferents experiències de professionals d'aquest àmbit. Tal com hem dit, vam estar parlant amb un dels organitzadors i, si us sembla, doncs sentim una mica què ens explica el David sobre com va sorgir aquesta idea de les jornades. Home, energia i ganes de guerra desperta, per tant el títol Sabotage li queda prou bé, no? I què més? Sí, té força. Què més vau trobar? A veure, expliqueu-nos. Doncs el que està molt bé d'aquestes jornades és que vam presentar un portal web que es diu arxiunuclear.com
I es tracta d'un recull de videoclips creats per realitzadors del Camp de Tarragona, d'aquí, i també de les Terres de l'Ebre, i serveix també una mica per donar-los a conèixer. En David ara ens va explicar una mica la importància Doncs va ser amb el realitzador de videoclips Alam Raja, i el que destaquem de la seva trajectòria professional és que ha realitzat més de 60 videoclips i ha treballat en diferents llocs com França, Nova York i Canadà. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Sí, la veritat és que està molt bé, i si voleu saber més d'ell i de la seva trajectòria professional, doncs esteu atents a la següent entrevista. Doncs també donar-li moltes gràcies a l'Alam perquè ens atengués i ens respongués molt amablement a les seves preguntes i bé, ajudar a comprendre una mica més la seva trajectòria professional i per als que es dediquen a tot això, doncs ajudar també. A que es conegui, sí, perquè la veritat és que és un tema que no es toca gaire i està bé de conèixer, no, Adrià? Què t'ha semblat? Sí, i bueno, si han tingut èxit aquestes jornades, si tenen unes altres, unes segones, ja us enviarem. Us enviarem, sí. Vale, sí, nosaltres... De moment no marxeu gaire lluny perquè em penso que us necessitem per la propera secció. Sí. Us sembla? Doncs fins ara, continuem al microones. D'acord. De roses i de llibres. I bé, doncs avui tractarem una mica el tema, no? Aneu pensant idees, propostes de llibres, quin color de rosa triareu... A tu, Jasmina, què més t'agrada que te regalin? Roses, llibres, les dues coses... Jo és que quan vull soc una mica cursi, per tant, lo de les roses a mi és algo que m'agrada bastant. Tot i que un bon llibre, si tinc temps de llegir-lo, que no sol ser molt sovint, doncs també és d'agrair, la veritat. El que no sabem és què opinen els estudiants de la URB sobre l'hàbit de llegir, o si bé ja tenen algun llibre al cap per comprar o que els agradaria rebre. I d'altra banda, doncs, si prefereixen el tradicional llibre en paper o, com ja sabeu, el nou format modern, a l'e-book. No, Adrià? Doncs sí, les nostres companyes Mary i Laura ens expliquen el que ens han portat al respecte. Sí, hem anat a preguntar i bé, hem tingut respostes bastant variadetes de llibres, no, Mary? Sí, els estudiants molt implicats i bé, això de Sant Jordi sempre és un tema que ve de gust que vingui. Doncs ho escoltem, si us sembla. Doncs, a part del llibre que volen per Sant Jordi, també els hi van preguntar si preferien l'e-book o el llibre clàssic, i això és el que ens van respondre. Doncs ja ho veieu, llibres clàssics al poder, ja sigui per fetichisme, romanticisme o qualsevol altre motiu, sembla que són els guanyadors de la nostra URB Opina, i molts, a més, ja saben quin llibre es compraran, independentment del format. Per als que encara no ho tinguin tot clar, què ens dius, Adrià? Doncs per als que no ho tinguin tot clar, avui portarem una sèrie de recomanacions en quant a llibres, perquè, bueno, roses, ja siguin unes més maques que d'altres, no deixen de ser roses. Des del microones hem triat un llibre prou interessant, a més cuinat aquí a Tarragona, es diu Un bar de contes, i hem convidat el seu autor, Joan González. Bona tarda, gràcies per acompanyar-nos. T'acompanyes de Tomàs Carot, un altre dels autors d'aquest llibre. Bona tarda. Bona tarda. Doncs podem dir que acaba de sortir del forn, no? I en el nostre cas del microones, mai millor dir. Gràcies per ser aquí. A vostès, gràcies a vostès. Això és un llibre modern, és de microones. Joan González és filòleg, escriptor i poeta, i segurament el seu llibre serà un dels més venuts o fullejats aquest Sant Jordi. Es tracta d'un recull de 24 històries per part de 24 autors i escriptors amb un escenari comú, un bar. Com va sorgir aquesta idea? És molt senzill, no? Bars diversos. Vaig pensar en fer un parell de llistes, una llista de bars que existen, una llista de bars que no existeixen, i vaig buscar amics, successivament, i demanava a cada amic que escollís un bar, no?, per fer un conte. I bueno, així és la qüestió. Escollien un conte, jo el tatxava després, anava un altre amic, escollia un altre, jo el tatxava, i fins 24. Jo buscava 25, però té una rima una mica dolenta. Llavors 24 és suficient. 24 més un fotògraf, que també vaig parlar amb ell, i bueno, què fes? I bueno, tinc un llibre que té 24 contes, 24 bars, 24 escriptors, 25 artistes, que també està fotògraf, i després tenim 24 fotografies. Casualment, jo he escrit sobre aquell bar, que ara ja està tancat, però havia escollit un altre que ja estava triat. Per tant, val, doncs farem sobre aquest. I clar, les característiques... Primer, la idea era engrescadora, perquè el projecte és molt inèdit. Hosti, quantes cerveses ens hem hagut de fotre, no? Arribar aquí, però no ho explicaré. Això t'atrapa, perquè diu, són 4 folis,
màxim, tothom igual, ostres, inventar la història i tal, i va ser relativament ràpid, no? Sí, crec que sí. I després seguies pensant i dir, ostres, que això donaria per a molt més. Doncs aquesta és la recomanació i el llibre que us presentem avui al Microones, un bar de contes, històries a peu de barra, però tenim altres propostes i recomanacions per part de la llibreria La Capona de Tarragona, que també ens recomanaven en aquest llibre, però que com ja els teníem aquí en directe, els hem demanat que escolleixin uns altres. Moltes gràcies per acompanyar-nos i que vagi molt bé el Sant Jordi, esperem que faci bon temps i que es vengui molts llibres. Gràcies per venir i molt d'èxit amb el llibre, sobretot. Si algú vol conèixer algun dels autors i que potser signen i tal, no sé, tu saps. Sí, el dia 23 és el dia de Sant Jordi. El dia de La Capona. Em sembla que és a la 1 del migdia i em sembla que és a les 8 de la tarda. Hi ha signatura de... O a les 6, no sé. No me'n recordo, Tomàs. Ara me'n recordo. Bueno, ja ho concretarem. Us trobarem per allà. Allà estarem. Molt bé, doncs apunteu aquesta cita per conèixer els autors i per conèixer aquest llibre i de moment despedir-vos a vosaltres, gràcies. Moltíssimes gràcies. I acabem amb les recomanacions de La Capona. Doncs ja els tenim aquí, com cada setmana, els carxoferos, i avui he aconseguit que estiguin tots. Bona tarda, Adrià Morte, Fabio Marchi, Adrià Batiste i torna l'Arnau Pla. Bona tarda. Per cert, Arnau, tenim un tall preparat per tu. No vas venir la setmana passada, però mira què vas dir fa 2 programes. El Morte va quedar cau, però la setmana que ve jo torno aquí. Però jo vull la revanxa, I si no, com diu aquell, me la tallo en faig monja. Has escollit? Ets un cabró. Va ser per força major, home. Sí. I què us expliqueu avui? Doncs molt bé, bueno, s'acosta al final de la temporada i estem emocionats ja amb els esports perquè ara comença... Bé, venen les coses importants on es decideix tot. A més estem agafant gustet amb això de la carta esportiva. Us veig una mica emocionats, amb tot el que esteu dient. Hi ha molt de joc aquí, no? A partir d'ara, fases d'ascens, promocions... Final de temporada, senyors. Descens més que ascens, però bueno. Bueno, ja sabeu que si surfen així és gràcies a mi. Ets un flipat, No passis. Va, Bé, comencem les notícies que sempre ens desviem. El Gimnàstic de Tarragona jugarà aquest dissabte a les 6 de la tarda al camp del Guadalajara. El conjunt, dirigit per D'Alessandro, ha de guanyar obligatòriament per tal d'aconseguir la permanència. Els tarragonins, a 11 punts de la salvació... Guanyeu d'una vegada. Així m'agrada. Així m'agrada veure si el teu missatge arriba als jugadors del Nàstic i aconsegueixen puntuar, perquè no hi ha manera. En fi, Arnau, fes tu la següent notícia, perquè només de pensar què pot passar m'estic emocionant. L'any que ve, un derbi, Nàstic-Reus. Nàstic-Reus, jo un rosany de tota la vida, això no ho puc ni perdre. No, Morte, no t'equivoquis perquè el Reus segurament pujarà a segona, que va guanyar 1-0 a l'Atlètic Balears i està a un punt del playoff. Home, Déu t'escolti, grande Fabio, ¡Che bosteros de mierda que van, hombre, ya! Una altra vegada. ¡Cuidado con el Nàstic, ¡Arriba de Alessandro, pibe! ¡Alessandro es crack! ¡Fuera de aquí, bicho! ¡Se le hago la noticia! Haurem de cridar. Tenim un company d'Alessandro. ¡Gente, otra vez no! ¡Argentina Cristina! Fora. Va, fora. Escolteu, no sentiu aquesta veueta? A veure. No ens deixem alguna cosa? Alguna notícia important? Jo crec que aquest cap de setmana passa alguna cosa, no? Barça-Madrid! El dissabte 21 a les 8 de la nit, Camp Nou, el partit més important de la Lliga. El Barça, si vol aferrar-se al tren de la Lliga i col·locar-se a només a un punt del Madrid, haurà de guanyar, perquè si no... Nervis. Res. Nerviós fins dissabte, senyors? Hosti, tu, el que pagaria jo per estar al camp dissabte, I jo, per poder retransmetre un partit com aquest en directe, fuà. Us imagineu com seria fer de periodista ja dissabte al Camp Nou? Molt bona nit a tothom! Ja ha arribat el dia, senyors! Ja estem aquí per viure el millor partit de l'any, el més important de la temporada. Us parlem als carxoferos de Tarragona Ràdio des del Camp Nou. Està a punt de començar el clàssic dels clàssics i tot a punt per a que soni l'himne i surtin els jugadors a la catifa del Camp Nou.
I aquí els tenim, els jugadors que ja surten al terreny de joc i el públic que aixeca les cartolines formant un esplèndid mosaic blaugrana. Mare meva, quin ambient, quin partit que viurem! Està tot preparat. Començarà el partit en uns instants i ara mateix es presenta l'àrbit del partit, Undiano Mayenko, i les alineacions. Ensordidora xiulada del públic del Camp Nou cap als jugadors del Madrid. Arnau, què, nerviós? Bona nit, Fabio. Nerviós, no pel partit, però tens. Un Barça-Madrid sempre porta l'atenció, amb moltes ganes ja. Què creus, que guanyarà el Barça o no? Home, sí, avui el Barça necessita guanyar per mantenir-se enganxat a la Lliga i no fallaran. El públic per ara que xiulant molt els jugadors i aviam com rep el públic del Camp Nou els jugadors de casa. Mare meva, els pèls de punta. L'àrbitre xiularà d'un moment a un altre i començarà el partit dels partits. El partit que segueix milions de persones arreu del món. Atenció, que se l'emporta Cristiano. Creua la línia de mitjos. Segueix amb la pilota el portuguès. Es situa a l'altura de 3/4 per banda esquerra. Cristiano que encararà Alves. Intenta la bicicleta. Però que gran! Alves que li treu la pilota. Iniesta que salta la dura entrada de Pepe. La rep Xavi la frontal. Xavi que mana la passada i li envia Messi. Messi que provoca la jugada. Deixa sentat a Ramos. Ja està sol. Se'n va anar. Se'n va a l'àrea. Se'n va de Casillas. I gol! Gol de Messi! Que gran que és Messi! Però que petit i que gran que és Messi! Messi! Barça 1, Madrid 0! Avui vinc molt ben acompanyada del nostre company Guillem. Guillem de nou. Hola de nou a tots. Hola, què tal? Farem l'agenda entre els dos. Això mateix. Bé, abans ja heu parlat de Sant Jordi, bàsicament de llibres, però Adrià, i jo us porto una proposta per sortir a gaudir. No sé si ja teniu pensat amb qui passareu aquest dia tan romàntic, però per tots aquells que encara no ho hagin decidit, o els que esteu indecisos, segur que amb aquesta proposta us queda doncs ben clar. Aquest dissabte 21 d'abril es lliuraran els Premis Literaris Ciutat de Tarragona. Serà la primera vegada que aquest acte té lloc durant la primavera i se suma a la festa de Sant Jordi. Els organitzadors han decidit canviar la data d'aquesta activitat, principalment per un motiu. Han volgut evitar que coincideixi amb la majoria de premis de la literatura catalana i així aconseguir una major participació. L'acte se celebrarà el dissabte 21, com hem dit, a les 6 al Saló de Plens de l'Ajuntament de Tarragona. I avui això de tenir companyia masculina em fa estar una miqueta romàntica i sembla que no puc parar de parlar de Sant Jordi. Ja veig. Va, Diadi, no pateixis, que ja saps que pel que fa a mi no et quedaràs sense rosa aquest Sant Jordi. Gràcies, Guillem. D'altra banda, seguint i com dic amb Sant Jordi, però ara ja de cara al proper dia 23, segur que us interessa saber que aquest any Tarragona instal·larà entre les moltes parades de llibres de la Rambla Nova una dedicada a promoure 2 projectes artístics associats a la capitalitat. En ella també es podrà adquirir material relacionat amb 2 nous projectes lligats a la capitalitat i els diners recaptats serviran per tirar-los endavant. Durant el cap de setmana tenim una oferta per als més petits i també, és clar, per als seus acompanyants, germans, pares, tiets, tietes, etc. El Centre de Titelles de Lleida presenta al Teatre del Casal Parroquial a Cambrils la història de Gulliver al país de Lilliput. Aquest popular relat és una rondalla teatral i un cant a la diversitat, a la bona entesa i l'amistat. Ja sabeu, el diumenge a les 6 de la tarda teniu cita al Teatre del Casal Parroquial a Cambrils, a la plaça de l'Església de Sant Pere. Sents aquest ritme, Adi? Crec que sé què és, crec que és Mishima, no? Sí, senyora, és el popular so de Mishima. Al Teatre Bartrina de Reus ja comença a engegar el motor. I és que aquest diumenge, a les 7 de la tarda, el Bartrina es vesteix de gala per rebre l'exitós grup barceloní. Mishima, que representa el millor del pop català actual, presentarà el diumenge el seu 6è àlbum titular L'amor feliç. El grup, que es troba en el millor moment de la seva carrera musical, s'ha consagrat amb grans gires i ja fa temps que s'ha guanyat el respecte de la crítica i el beneplàcit del públic. Ja sabeu, amics radioients, diversió, bon rotllo, però sobretot bona música assegurats al Teatre Bartrina. Aquest diumenge a les 7 de la tarda us esperem al concert de Mishima.
s'ha acabat el temps, sempre ens passa el mateix i ens estaríem tota la tarda, Jasmina. Sí, però la cocció del programa 6 ja ha finalitzat i ens posem en marxa per preparar la de la propera setmana. Així és, de totes maneres, com sempre, els propers dies us oferirem els vídeos i els continguts del programa al microones.blogspot.com i a les xarxes socials Facebook, Twitter i YouTube. I demà, com sempre, redifusió a les 13:30 al 96.7 o bé ens podeu tornar a escoltar a tarragonaradio.cat. Ens retrobem, doncs, el proper divendres, que a més serà el meu aniversari i, per tant, espero que a casa ens acompanyeu tots. Gràcies per seguir-nos i una abraçada. A reveure, un petó.